Doncs res, això, bon dia, benvingudes, benvinguts a un nou debat de la Catalunya Social, organitzat per la taula del tercer sector social, en col·laboració amb el diari Ara i el Hub Social. Avui es presenta el dossier Claus del debat actual del sistema de garantia d'ingressos a Catalunya, finestreta única, complements i quanties. És un dossier que analitza les barreres que dificulten la renda garantida de ciutadania i l'ingrés mínim vital, que aquestes dues eines siguin eficaces per revertir la pobresa. I el dossier també evidencia que l'habitatge és una necessitat bàsica que encara no queda coberta per aquestes prestacions. Tot això, tot seguit, ens ho explicarà Helena Costas, i que em sembla que també estarà acompanyada, perdoneu, que hi ha hagut un canvi d'última hora, de la Mireia Álvarez, exacte. Elles dos són membres de XNET, que han fet aquest informe, l'entitat que ha fet aquest informe, i que ens el presentaran tot seguit. Primer, però, donem pas a la benvinguda institucional amb la presidenta de la taula del tercer sector, la Francina Alsina, que ens dirigirà unes paraules. Francina, quan vulguis. Hola, molt bon dia. Avui tinc una mica la veu presa, espero que se m'entengui bé, però de l'encostipat de primer, aquest encostipat fort d'entrada d'hivern m'està afectant una micona, però espero superar-ho. Abans que res, agrair al diari Ara la seva col·laboració en els debats Catalunya Social. Gràcies de nou, Ignasi, per acompanyar-nos un cop més. La teva fidelitat, de veritat, te l'hem d'agrair moltíssim. Avui presentem un document elaborat per la consultora que és ANET, amb l'Helena Costas al capdavant, a qui vull agrair també la feina feta. Un dossier que se suma al debat que diversos agents socials i polítics estem tenint els darrers mesos i al voltant d'una preocupació compartida. Com podem millorar l'actual sistema de garantia d'ingressos a Catalunya i com podem superar els obstacles que encara es troben les persones per accedir-hi. Com a taula i membres de la Comissió de Govern de la Renda Garantida, aprofito per felicitar l'informe que s'ha presentat al Parlament de Catalunya i que és el resultat de l'esforç i consens de tots els agents que hi formen part. Ens sentim corresponsables de la necessitat de buscar solucions que puguin donar resposta i superar les mancances que arrossega el sistema. Sabem que les eines de les quals disposem per garantir uns ingressos mínims encara no poden cobrir les seves necessitats més bàsiques. Amb aquesta anàlisi i recomanacions volem contribuir a millorar el sistema de garantia d'ingressos mínims, que és primordial perquè les persones puguin viure amb dignitat. Volem sumar esforços i aportar coneixement i evidències a tot el treball que s'està fent, perquè encara estem lluny, molt lluny, de reduir la pobresa estructural. Malauradament, a Catalunya la taxa de risc de pobresa o exclusió social encara se situa en prop del 25% i, segons les dades més recents, un 8,8% de les persones es troben en una situació de pobresa severa. Això vol dir que les llars en situació de pobresa moderada subsisteixen amb uns ingressos mensuals inferiors a 987 euros per unitat de consum i les que es troben en pobresa severa amb menys de 658 euros per unitat de consum al mes. Per tant, aquesta situació encara ens ha de preocupar i ocupar molt. A Catalunya, les dues eines per ajudar a cobrir necessitats bàsiques són la renda garantida de ciutadania i l'ingrés mínim vital, indispensables per aconseguir l'objectiu prioritari de reducció de la pobresa i l'exclusió. Com veureu avui, però, hi ha un conjunt de barreres que impedeixen que siguin efectives. Tràmits burocràtics feixucs, incompatibles entre prestacions, terminis que no són àgils en la resolució, requisits que no s'ajusten a les diverses realitats de les persones, etc. Aquestes traves no permeten cobrir el conjunt de necessitats bàsiques per gaudir d'una vida digna com és l'habitatge, l'eterna i gran llosa que tenen les famílies en situació de vulnerabilitat. Actualment, la renda garantida de ciutadania només arriba a un 43% de les persones que podrien ser-ne beneficiàries i l'ingrés mínim vital s'estima que només arriba a un 14,5% de la població catalana que es troba per sota del llindar de la pobresa. Tot plegat fa que ara mateix
el sistema no doni una resposta suficient ni en quantia, cobertura i urgència a les situacions d'emergència social que tenen milers de persones a casa nostra. Per aquesta raó, l'estudi que presentem analitza el model i el seu impacte en la població que es troba en aquesta situació econòmica vulnerable i planteja 3 recomanacions que podrien millorar el sistema actual de garantia d'ingressos. La primera, simplificar les barreres burocràtiques amb una finestreta única social. No podem fer passar les persones per un laberint llarg i exhaust de tràmits que moltes vegades ni tan sols acaba bé, ni per a les persones ni per a l'eficiència dels recursos humans i econòmics de l'administració. La segona, crear un complement a l'habitatge de la renda garantida de ciutadania. No té sentit que la renda garantida no sigui compatible amb les ajudes a l'habitatge, sobretot quan el preu de l'habitatge continua sent inabastable per a moltes llars. I la tercera proposta és augmentar les quanties de la renda garantida de ciutadania, perquè, és el que diem, amb el cost actual de la vida és del tot impossible cobrir almenys les 2 necessitats més essencials, l'alimentació i l'habitatge. Amb aquestes 3 propostes creiem que podríem millorar el sistema que ha de garantir la cobertura de necessitats bàsiques. Podríem disminuir la pobresa, tant la moderada com la severa, i per tant podríem millorar significativament la vida de les persones que estan passant per una situació de màxima vulnerabilitat. Reitero el que comentava. Des de la taula també som responsables a l'hora de millorar l'accés als drets socials més bàsics, com és la garantia d'ingressos mínims, i ens sumem a les reflexions i propostes que estan plantejant altres agents socials, polítics, econòmics i municipals. Fa pocs dies presentàvem propostes a entitats de la taula com ECAS i Càritas o el sindicat Comissions Obreres. Així doncs, tots aquests esforços cal compartir-los, posar-los sobre la taula i analitzar-los. Només així podrem fer passos per avançar en la garantia real i efectiva dels drets socials a Catalunya. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Francina. Bé, ara passarem a la presentació del dossier, que ens el presentaran breument en 30 minuts, si pot ser. Ho faran Helena Costas i Mireia Álvarez. Elles són membres, 2 de les 3 membres de l'informe, membres de l'entitat XNET. L'Helena és doctora en Economia per la Universitat de Barcelona i màster a la University College London. Ha treballat com a investigadora a la UAB i al Banc Interamericà de Desenvolupament i també ha estat analista de polítiques de l'OCDE. És sòcia de CNET, professora de SADE i columnista del diari Ara i editora de Politicon. Mireia Álvarez és graduada en Economia per la UPF i assistent de recerca de CNET. Les seves àrees d'investigació són sanitat, salut pública, economia de gènere i polítiques d'infància i joventut. Bé, us dono la paraula, podeu pujar i ens expliqueu el dossier, sisplau. I moltes gràcies. Li faig la competència a la Francina amb el to de veu, així que confio que m'aguanti la veu al màxim possible durant aquesta presentació. Aquest és un informe que des de KSNet, amb la taula del tercer sector, hem estat fent els últims mesos. És un informe que s'emmarca en un moment ideal, on estem parlant de la reforma de la renda garantida, on estem veient de quina manera aquest mecanisme que tenim de garantia d'ingressos a Catalunya pot respondre millor a les necessitats de la població. I de fet, no està la presentació? Aquí. I de fet, aquesta és l'estructura de l'informe, l'estructura del que explicarem ara. La part que nosaltres trobàvem interessant en aquest sentit era partir, en primer lloc, oblidar-nos una mica en certa mesura, de la renda garantida de ciutadania i centrar-nos en com viuen les persones. Abans d'anar a veure com és l'instrument, com és la resposta i quines carències pot tenir, preguntar-nos
quines són les necessitats. I en aquest sentit, l'Ignasi també ho comentava al principi, la Francina ara, la idea és posar aquest focus en l'habitatge, que si bé és una necessitat transversal, veiem a partir de les dades que en els col·lectius que viuen amb especials dificultats econòmiques aquesta necessitat es dispara. A partir d'aquí, la segona part és dir, i l'administració quina resposta ens dona? Sabem que tenim un sistema de garantia d'ingressos que és molt nou, que és encara molt petit. Tenim la renda garantida de ciutadania des de l'any 2007, tenim l'ingrés mínim vital des de l'any 20, estem encara en aquest procés de dir com s'articulen un i un altre, qui gestiona què. Llavors és imprescindible dir-nos quines carències poden tenir i com podem millorar-ho. I això ho fem al final, amb aquestes 3 recomanacions que ens explicava la Francina i que aquí detallarem una mica més. La Mireia us explica aquests 2 primers punts i passo jo després al tercer amb les recomanacions. Vale, doncs al principi, no sé si em sentiu, aquí, ni jo. Doncs al principi la fotografia, per veure com viuen de l'informe, és centrar-nos en veure quines són les condicions d'habitatge que tenen les persones que viuen en vulnerabilitat econòmica. Llavors aquí primer veiem que una de cada 5 persones viuen en condicions de pobresa moderada i a més veiem com el sistema de garantia d'ingressos existent actualment, que seria principalment a través de l'ingrés mínim vital i la renda garantida de ciutadania, doncs el disseny és una mica complicat que acaba de dificultar aquesta protecció a la població. Llavors, per definir en primer lloc com la vulnerabilitat econòmica, agafem el llindar de pobresa definit per la renda garantida de ciutadania i a partir d'aquí construïm tota l'anàlisi. Llavors, en primer lloc, quan parlem de pobresa no només parlem d'ingressos, sinó també parlem de condicions i com viuen les persones. Llavors, en aquest sentit, veiem que un dels aspectes importants és la carència material severa, que recull diferents que implica que les persones no accedeixen a 4 de 9 components d'un llistat, que per exemple serien que no poden tenir una nevera o per exemple un telèfon o no poden mantenir l'habitatge a una temperatura adequada. Llavors, en aquest sentit, veiem com, prenent el llindar de la renda garantida de ciutadania, la majoria de les persones que estan per sota es troben en carència material severa i, en comparació, la resta de la població, només un 7%, es troben en aquesta condició, que això evidencia com aquest gran gap, aquest gran forat. Un altre element a tenir en compte són quines condicions són les que viuen les persones d'habitatge. Llavors veiem aquí com gran part de la població que està per sota del llindar de la pobresa, doncs també tenen un gran esforç per poder pagar la hipoteca en comparació a la resta de la població, que també està pagant la hipoteca, però no els hi suposa un esforç tan gran. I per altra banda, també la majoria de la població que té problemes per pagar l'habitatge i que es troben sota el llindar de la renda garantida també està vinculat amb el lloguer. D'aquesta manera s'evidencia que les persones que estan rebent la renda garantida de ciutadania o que podrien estar rebent-la podria servir com a element per vincular-ho també a identificar necessitats d'habitatge que estan no cobertes o que han de ser cobertes de millor manera. Llavors, un cop tenim una primera fotografia de quines són les condicions d'habitatge, entrem més en detall de quines són les característiques d'aquesta població que té problemes per tenir prou recursos i alhora que no es troba en condicions d'habitatge que no són les que s'han de millorar. Llavors, aquests perfilats de pobresa es realitzen mitjançant una anàlisi de clústers, que significa identificar diferents similituds de grups de la població per tal de definir característiques a les quals després es puguin perfilar millor les polítiques públiques atenent aquestes característiques. Aquesta metodologia està més ben explicada a l'informe
que és una mica complexa i també s'estendria una mica d'aquesta presentació, però si la voleu consultar doncs està recollida ja. Llavors, en aquest anàlisi el que veiem són, identifiquem 4 grups de població que podrien ser a abordar. Llavors, en primer lloc veiem el primer clúster, que serien llars sense fills, que viuen en un habitatge en propietat i que estan en atur i també que tenen problemes per pagar l'habitatge i que tenen retards en els pagaments. El segon clúster serien llars joves sense fills, també aquest grup viurien en ciutats i també la gran dificultat per pagar l'habitatge estaria vinculada amb el lloguer. Després el tercer grup seria les llars que tenen fills, que també viuen en grans ciutats i que en aquest cas, a diferència del segon grup, que serien un perfil més estranger, més immigrat, doncs el tercer grup no és tan estranger i la majoria treballen, que en els altres 2 primers grups el principal responsable de la llar estaria en atur. I finalment el quart clúster, que seria el quart grup, són llars feminitzades, majors amb edat ja avançada i que tenen ja propietat de l'habitatge i que la pobresa està vinculada no tant en pagar l'habitatge, sinó que els ingressos que tenen no els permet arribar com a cobrir les necessitats més bàsiques. Llavors, un cop ja hem vist quina seria la necessitat i les necessitats de la població, ens adrecem a veure quina és la resposta de l'administració pública actualment. Llavors, per veure-ho, el que fem és l'administració pública, la principal resposta que té és el sistema de garantia d'ingressos i a partir d'aquí s'articula principalment l'ingrés mínim vital i la renda garantida de ciutadania. Llavors, si vinculem la renda garantida de ciutadania, també els sistemes de garantia d'ingressos es poden definir en funció de les necessitats que cobreixen. Llavors, aquí podem referir-nos a la piràmide de necessitats de Maslow, on al primer nivell trobaríem les necessitats fisiològiques, on entraria la renda garantida de ciutadania i l'ingrés mínim vital. En el segon nivell trobaríem les necessitats de seguretat, on estaria l'educació o la salut i l'ocupació, i finalment en el tercer nivell es trobarien les necessitats socials, d'estima i d'autorealització. Llavors, el que veiem és com els principals grans sistemes de garantia d'ingressos es troben en el primer nivell, tot i que després s'articulen un seguit d'ajuts que després es situen en els altres nivells. Llavors, com hem dit, a Catalunya hi ha la renda garantida de ciutadania i l'ingrés mínim vital i ajuts específics que actualment es troben bastant fragmentats a cobrir necessitats molt específiques. Llavors això acaba suposant un problema perquè les persones a l'hora, perdó, que quasi m'uneixo al club, les persones que han de sol·licitar les diferents ajudes per cobrir les diferents necessitats implica que per cadascuna d'elles han d'iniciar un procés de sol·licitud i després l'han de mantenir. Llavors, moltes vegades això implica un procés farragós i com es troben desvinculades, moltes vegades suposa que potser no les acaben cobrint totes, rebent totes i a més la renda garantida de ciutadania i l'ingrés mínim vital, la característica de la renda garantida de ciutadania és que és subsidiària, llavors això exigeix que primer has de rebre l'ingrés mínim vital, primer has d'haver sol·licitat l'ingrés mínim vital i després per poder rebre la renda garantida de ciutadania. I llavors, en l'anàlisi, com ens estem centrant en les condicions d'habitatge de la població que viu en condicions de pobresa,
ens hem centrat en aquesta anàlisi i identificar quins són els processos que han de seguir les persones per sol·licitar ajuts, a part de la renda garantida de ciutadania i l'ingrés mínim vital, els ajuts vinculats amb l'habitatge. A la Generalitat de Catalunya existeixen 18 ajuts per cobrir necessitats d'habitatge i nosaltres ens hem centrat solament en 3 tipus d'habitatge els motius estan explicats amb més detall també a l'informe, però bàsicament perquè són els que atenen més grup de la població i que són també més urgents, que seria un dels principals punts a tenir en compte. Llavors, aquí veiem, quan ja hem identificat aquests diferents ajuts, doncs iniciem aquesta anàlisi de veure de quines són les diferents barreres que tenen les persones a l'hora des d'informar-se, des de conèixer que existeix aquest ajut, fins a finalment mantenir-lo un cop ja l'estan rebent. Llavors això parteix d'un informe que ja es va fer fa un parell d'anys, em sembla, i llavors simplement s'identificaven diferents obstacles i a partir d'aquí s'identificaven diferents barreres i també s'identificaven alhora potencials bones pràctiques que es podrien implementar també en els diferents ajuts. Que aquest seria el coneixement de l'ajut i fins a arribar al manteniment de l'ajut. Llavors, aquesta anàlisi està més explicat amb més detall també a l'informe, perquè dins de cada de les diferents etapes hi ha com diferents subetapes i es desagrega també per diferents tipus d'ajut, però el que us explicarem més ara en detall seran com les idees principals de les diferents barreres que es troben en cada un dels ajuts. Una de les primeres barreres que impedeixen el coneixement d'aquests ajuts moltes vegades és que tenen noms molt confusos, també el llenguatge és molt complex a vegades per les persones d'interpretar-los, o inclús les pàgines web i els suports per informar-se solament estan en català i això dificulta l'accés a altres població que no parli el català i per tant no el pugui entendre i no pugui saber que ja des d'un principi existeix aquests ajuts. I això és un problema, ja que si ja no el coneixes trenca tot el camí que podria suposar aquesta xarxa de protecció social que podrien fer les ajudes. El següent obstacle gran que es trobaria seria en el procés de sol·licitud, on, per exemple, recal una identificació digital, tenir accés a internet, o inclús veiem que en alguns ajuts també es requereix que es faci cita prèvia per anar presencialment, que aquesta cita prèvia també pot ser que no coneguis que es necessiti i això ja t'està trencant aquí un altre cop el camí cap a aquesta protecció. Després, un cop ja has passat el procés de sol·licitud, el següent pas és el compliment dels requisits. Doncs el que veiem és que moltes vegades, com també s'explica en l'informe, existeixen incompatibilitats entre diferents ajuts que en teoria haurien d'estar cobrint una necessitat més global i que per tant haurien de ser compatibles i s'haurien d'entendre entre ells, doncs no. Hi ha alguns ajuts que són incompatibles i que per tant és com que es contradiuen entre ells. També no s'atenen els diferents costos de vida, és a dir, són imports fixats i no tenen en compte les inequitats territorials, per exemple, o també es demanen molts documents que pot suposar un procés molt farragós també per la població. Un cop ja s'ha complert, s'ha passat aquest obstacle, el següent és la resolució de la sol·licitud. Què passa? Moltes vegades en molts ajuts existeix un silenci administratiu negatiu, que vol dir que les persones no se les notifica que ha estat rebutjada la seva sol·licitud i llavors no saben què passa, estan sense informació. També moltes vegades existeix un temps d'espera molt llarg i fins i tot es demana una documentació exagerada. Després, el següent punt és el manteniment de l'ajut. Un cop ja has aconseguit finalment rebre aquest ajut,
com el mantinc. No? Doncs moltes vegades el disseny d'aquests ajuts estan dissenyats com que siguin puntuals, de manera que no es poden tornar a demanar. Això és un problema. I per altra banda també quan els ajuts estan definits com un dret, moltes vegades es permet que es mantingui, però sempre que es compleixin aquestes necessitats. No, ja està. Sí, i ara l'Helena continua. Sí. I en base a aquest anàlisi hem construït les recomanacions. Són 3 recomanacions que no són excloents l'una de l'altra i de fet creiem que en certa mesura s'hauria d'anar avançant cap a les 3. La primera és tot aquest anàlisi que ha explicat ara la Mireia. Al final el que ens està parlant és d'un sistema bastant esquizofrènic, que una persona que tingui una necessitat econòmica per cobrir les seves necessitats vitals i alhora tingui problemes per pagar el seu habitatge, el que ens està dient, el que hem vist ara en la segona etapa, és que s'ha d'enfrontar a 3 processos diferents. En primer lloc, ha de demanar l'ingrés mínim vital, li deneguin o no, ja podrà demanar la renda garantida, si supera totes aquestes etapes tindrà la renda garantida i de forma paral·lela ha de fer el procés per demanar els ajuts a l'habitatge. En el millor dels escenaris serà exitós en aquests 3 camins i per tant tindrà ingrés mínim vital més el complement de la renda garantida i l'ajut a l'habitatge. Què passarà en aquest cas? Que la renda garantida li agafarà l'ajut a l'habitatge, li imputarà com a ingressos i li restarà del total de la renda garantida. És a dir, tu fas un procés que és molt complicat, que és molt fàcil que et caiguis pel camí, aquest non-take-up, i que si arribes de forma exitosa al final et quedes a la mateixa situació. Això no té cap lògica, però alhora és el sistema que tenim, i quan parlem d'ajuts a l'habitatge també ho tindríem que aplicar per altres prestacions. Amb aquesta idea una mica al cap se'ns plantegen aquestes 3 solucions. La primera, simplificar barreres burocràtiques, i aquí ho comentava la Mireia abans, hi ha un informe de la taula de fa 2 anys que parla molt concretament d'aquest tipus de barreres i que fa recomanacions molt especificades de com reduir-ho, i aquí parlem d'aquesta idea d'aquesta finestreta única social, de com a mínim, fins i tot si acceptem que els processos puguin seguir sent molt tediosos i puguin tenir moltes barreres, com a mínim que la ciutadania, que la persona tingui només un lloc on dirigir-se. I sigui l'administració, encara que mantingui aquests processos de forma independent, de forma paral·lela, estem parlant de departaments de la Generalitat que no són els mateixos, com a mínim que l'interlocutor sigui només un. Evidentment, aquesta finestreta única ens planteja molts reptes, on la col·loquem, a quin tipus d'oficina es va, quin és aquest desplegament, però sí que creiem que és imprescindible avançar cap aquí. Tenim exemples locals exitosos, en aquest informe parlem de l'oficina de suficiència de l'Ajuntament de Sant Boi i sabem que això és un ajut de cara a la ciutadania i de cara a la pròpia administració, que pot conèixer molt més bé quines són les necessitats, quins són els ajuts que es demanen i a partir d'aquí fer-los més eficients. Estem en aquest context d'aquest potencial traspàs de la gestió de l'ingrés mínim vital a Catalunya, per tant, parlar d'una finestreta única és imprescindible. En segon lloc, un complement a l'habitatge. Veiem clarament que la renda garantida és una lupa, però és un mecanisme que ens està identificant persones que tenen problemes d'habitatge. Si han aconseguit tenir renda garantida, per tot el que hem vist a la primera anàlisi, veiem que molt probablement tindran una sobrecàrrega financera de l'habitatge. Molt probablement viuran en lloguer, molt probablement estaran destinant molt més d'un 30% dels seus ingressos a pagar aquest lloguer. Doncs utilitzem aquesta informació. No fem que aquesta persona hagi d'anar a un altre departament a demanar un ajut. I ja sabem que té aquesta necessitat, anem a cobrir-se-la. Aquí agafem també exemples com poden ser el del cas d'Euskadi, del complement de l'habitatge, i dir anem a fer que aquelles persones que ja han tingut la renda garantida i compleixin uns requisits, en aquest cas nosaltres posem que visquin de lloguer, que tinguin sobrecàrrega financera de l'habitatge, més d'un 30% destinat a pagar el lloguer, els donem 300 euros. Hem fet aquest càlcul, per això utilitzem les microdades de l'enquesta de condicions de vida, les últimes disponibles, que són les de l'any passat. També teniu a l'informe la metodologia en aquest sentit explicada. Aquí, com els estudis que es fan, com les avaluacions que es fan des d'Ivalua, sabem que l'enquesta de condicions de vida té certes limitacions, però són les millors dades que tenim per fer aquest tipus de simulacions. El que fem nosaltres és intentar replicar amb aquestes dades qui té la renda garantida a dia d'avui.
Moltes dades les podem fer servir. Amb les microdades de l'enquesta de condicions de vida podem dir quan cobren les persones, com són les unitats familiars, qui viu, qui no viu, i informació que no tenim. Per exemple, no tenim informació del padró, no sabem quant temps porten empadronada, no tenim informació de patrimoni, per tant, hi ha alguns requisits que se'ns queden fora. Tanmateix, les dades són prou acurades i s'acosten bastant al cost real que té la renda garantida, i el que fem és aquesta proposta. Aquestes serien les dades actuals. Teniu a les dues primeres la part d'aquí dalt, el percentatge de elegibles que estan en pobresa moderada, això serien pel total de Catalunya. Aquí veiem, perdoneu, veiem aquest una mica objectiu no escrit expressament a la renda garantida, però on s'està dirigint és a la pobresa severa, no a la pobresa moderada, és cap on estem mirant, i el que estem dient és anem a donar-li a aquestes persones que visquin de lloguer i que tinguin una sobrecàrrega financera de l'habitatge, anem a donar-li 300 euros a cada una d'elles. Evidentment, això té un cost, ens està augmentant en 148 milions d'euros el cost de la renda garantida cada any, però tanmateix ens canvia aquest impacte en la reducció de la pobresa. Si us fixeu, aquí no hi ha canvis, no hi ha cap canvi amb el complement a l'habitatge en aquesta cobertura perquè no estem canviant els requisits d'entrada. En aquest model li estem donant la renda garantida exactament a les mateixes persones que li donem a dia d'avui. Per tant, no s'arriben a més llars. Tanmateix, sí que aconseguim treure d'aquesta pobresa severa a un percentatge més alt de persones. Si hi ha un 5%, amb el sistema actual, un cop hem donat la renda garantida, encara ens queda al voltant d'un 20% de persones amb pobresa severa, passem a un 13%. Estem reduint en un 5% la pobresa severa gràcies a aquest complement de l'habitatge. I el mateix ens passa amb la pobresa moderada. És a dir, si el model actual de la renda garantida no aconsegueix treure ningú de la pobresa moderada vol dir tenir el 60% dels ingressos del total de Catalunya, amb aquest nou model sí que hi hauria un 13% de llars que estarien sortint. La tercera recomanació que fem és dir, potser si no volem anar tant cap a un model de complements, que podríem estar parlant, en aquest cas és complement a l'habitatge, però podria ser un complement a la criança també, anem augmentant, quan ens fem aquesta pregunta, què ha de cobrir un sistema de garantia d'ingressos? Les necessitats vitals, i posàvem aquesta piràmide de Maslow i veiem que a dia d'avui encara estem en aquest primer nivell molt baix, doncs anem a avançar cap a un sistema que potser reduint ajuts que són molt petits, que cobreixen necessitats molt concretes i que són molt costosos de demanar, anem a avançar cap a un sistema de garantia d'ingressos que vagi augmentant en quanties. Aquí el que fem és plantejar dues alternatives. En una, incrementem en 100 euros per tothom. Això ho fem com per una persona i mantenim la progressivitat que fa la pròpia renda garantida. I anem augmentant 200 euros. Evidentment, el cost ja ens augmenta molt. En el cas de 200 euros ens estem doblant gairebé el cost actual que té la renda garantida. En el cas d'augmentar-la a 100 euros, estem augmentant-la a 253 milions d'euros l'any. Aquí, a diferència de l'anterior, veureu que aquestes dades sí que ens canvien perquè aquí estem deixant entrar més gent. Recordeu que el sistema de la renda garantida, el llindar d'ingressos està relacionat amb els ingressos que se'ns donen. Augmentem els ingressos que estem donant, augmentem el llindar. És a dir, persones amb més ingressos podrien tenir la renda garantida. Això vol dir que augmentem la cobertura. És a dir, més persones que es troben en pobresa poden accedir-hi. I també augmentem aquest impacte amb la pobresa. Fixeu-vos que, concretament, en el cas de la pobresa severa, amb un sistema on estem augmentant en 200 euros la renda garantida, el percentatge de persones que se'ns queden en pobresa severa ja és molt més petit. És a dir, podríem dir que amb aquesta renda garantida ampliada estem lluitant de forma efectiva contra la pobresa severa a Catalunya. Com us deia, es tracta de 3 propostes diferents, no són incompatibles. Aquesta una mica l'exemple que teníem al cap i que s'explica a l'informe és l'Universal Credit del Regne Unit, que fa aquest exercici de dir anem a agafar un escenari de moltíssims ajuts molt petits que venen a cobrir les ulleres, l'extraescolar, i que molta gent acaba no podent demanar, per un ajut que sigui molt més genèric i que cobreixi aquestes necessitats. No es tracta de propostes incompatibles, creiem que la primera és imprescindible, s'ha de simplificar el procés per demanar la renda garantida i s'ha d'ajudar molt més a la ciutadania i no posar aquesta càrrega sobre ella en com demanar-la, i alhora s'ha de fer una observació de quines són aquestes necessitats, on estan els grans forats que no s'estan cobrint i anar-los a complementar amb aquesta renda. I ja està, moltes gràcies.
Bé, moltes gràcies a Helena i Mireia. Realment és un estudi detallat, interessant i que ens situa molt bé en la problemàtica. Ara la voldrem abordar amb 4 persones convidades al debat, que s'asseuran aquí ara amb mi, i que ens explicaran. D'una banda, hi haurà 2 persones que són testimonis d'algun tipus d'ajuts i de situacions complicades, i després 2 experts del sector. En concret tindrem a Toia Guiu, inquilina d'un habitatge gestionat per la Fundació Hàbitat 3 i representant de Cohabitat, a Juan Carlos Loaiza, persona atesa per la Creu Roja d'Osona i representant, per tant, aquí com a Creu Roja. Aquests seran els 2 testimonis més personals. I després tindrem a Teresa Crespo, membre de la Vocalia de Pobresa d'ECAS, i a Mercè Darnell, responsable de desenvolupament de projectes singulars i qualitat de Càritas Diocesanes de Barcelona. A tots us convido a pujar aquí a acompanyar-me. Juan Carlos i Toia, si voleu, seieu aquí a la punta, i la Teresa i la Mercè aquí al meu costat. Hola, gràcies a tots per acompanyar-nos. Si us sembla bé, comencem amb la Toia i el Juan Carlos. M'agradaria que ens expliquéssiu la vostra situació, quina és la vostra experiència a l'hora de relacionar-vos amb tot aquest món de les ajudes en la vostra situació de vulnerabilitat. Qui vol començar? Juan Carlos? Yo empiezo. ¿Sí? ¿Bien? Nuestra situación es que estamos en pobreza, digamos, ¿no? Pero lo más importante para nosotros, en cuestión personal mía, claro, hacer el papeleo, disculpen que hablo castellano, no hi ha parlo problema. mucho catalán. El Juan Carlos és de Perú, porta 15 anys a Catalunya i entén el català, però parla el castellà. Y el papeleo, la burocracia de los papeles se puede hacer, pero lo más importante es cuando uno, personalmente yo, es cuando te sientas al frente de una asistente social o asistente social, que quieres tú ser escuchado. Para empezar tienes que sentirte escuchado, porque mi primera experiencia cuando yo fui a entrevistarme con un asistente social no fui escuchado y me decepcionó mucho. Hay que empezar por ahí, mejorar en eso, ser escuchado. Todos merecemos ser escuchados, ¿no? Somos seres humanos y bueno, y con ayuda de otras personas logré hacer el papeleo, porque cuando tú llegas aquí no te enteras. Y eso es lo que para poder, como nosotros como somos inmigrantes, queremos tener una ayuda, que alguien te guíe para que las cosas sean más fáciles para ti. Ese es mi... Tú, Juan Carlos, has vivido en la calle, has tenido situaciones complicadas, ¿no? Sí. Ahora estás en un piso, tengo entendido. Explícanos un poco tu situación actual. En un cuarto. En un cuarto, no en un piso, en una habitación. Un piso no llego para un piso. Soy una persona sola que me tengo que organizar con la ayuda, con el dinero que me da la prestación, organizarme bien. La renda garantida. La renta garantida, sí. Eso, me tengo que organizar. I vius a Vic, no? Tinc entès? Sí, vivo en Vic. I treball no? Trabajo no, es muy difícil. He repartido currículo, he aprendido a manejar el ordenador con la ayuda de la gente de la Cruz Roja y mando currículum por ahí, pero será por la edad que tengo. Te dicen, te llamaremos, y siempre es la misma respuesta que uno encuentra. Tu tens 58 anys, no? Sí. I per tant tens una situació complicada amb
amb aquest ajut tens un tutor, també tinc entès, que està aquí, en Josep Solans, de la Creu Roja, també, que t'ajuden. Aquesta acollida, diguem, que dius que al principi que et va costar, que un assistent social t'escoltés, t'entengués, tot això has arribat a poder-ho tenir, això, o no? T'has trobat realment ben assistit? Como te decía, al principio fue una experiencia muy dura. Tuve que pedir un cambio de asistente social, que me escuche y con la ayuda de otras personas me cambiaron de asistente social y de ahí se me ha mejorado la vida. Nunca he sentido racismo ni rechazo por la gente de la comunidad de Osona. Siempre me han tratado bien y bueno, la vida se arreglará un poco. Molt bé, Juan Carlos, moltes gràcies. Toia, quina és la teva situació? Bueno, jo l'any 2016 vaig patir un desahuci, em vaig quedar sense feina, el pare dels meus dos fills petits no col·laborava, no ajudava, llavors em vaig trobar amb 420 euros, amb un lloguer de 550 i no vaig poder fer front, es van acumulant un deute bastant gran amb el lloguer del pis i llavors vaig patir un desahuci. I llavors vaig anar a una mesa d'aquestes d'emergència i llavors jo estic en un pis social, em va ajudar Habitat 3 i des d'aleshores em trobo allà. Que en principi això tenia que ser una ajuda d'uns 3 anys perquè jo em refés, trobés una feina, però després va venir la Covid i llavors també jo em trobo, tinc 58 anys també com ell, i llavors el tema de la feina és molt difícil amb aquesta edat. Jo precisament ara que tinc els nens grans, l'experiència d'haver treballat molt temps, que ara podria treballar sense els problemes que a vegades comporta tenir canalla, ara em trobo amb la pega aquesta de l'edat. Alguna vegada m'han dit, et puc preguntar l'edat? Jo penso, no, perquè si sóc capaç de fer aquesta feina, què més dona? Vull dir que em fa molta ràbia. Després el tema de les ajuts, jo em vaig demanar la renda garantida. Primer se'm va dir que tenia que llavors demanar primer l'ingrés mínim vital, estava obligada a demanar-ho. Vaig demanar l'ingrés mínim vital, se'm va denegar perquè temps abans havia fet un pla ocupacional i es veu que no sé quant temps ha de passar des que et quedes sense feina. Clar, jo dic, és que no ho entenc això també. Això era al principi. Després, inclús quan anava a demanar la renda garantida, que la vaig demanar després de l'ingrés mínim, al principi tot estava molt verd, inclús la gent que se n'ocupaven anaven superperduts. Jo també tenia el problema que havia firmat un conveni amb el pare dels meus fills que representava que em passava uns diners que no em passava. Llavors, clar, ells es pensen que tu reps allò, t'ho compten i et diuen no, perquè aquests 380, dic, però si no m'ho dona, llavors tens que fer una denúncia, que el jutge et firmi una deuta del pare en els nanos, llavors tot això es va dilatant amb el temps i jo la veritat no he aconseguit ni la renta ni cap ingrés mínim vital, 2 vegades ho he sol·licitat, llavors clar, jo no sé qui li donen, et tornen a demanar documentació que ja has enviat i llavors tot això és complicat. Vaig tenir també un temps un carro de la compra que em van donar durant 6 mesos i llavors em van dir, mira, el 6è mes és el juliol, a l'agost no es dona, al setembre ho tornes a gestionar i a l'octubre te'l donarem. I vaig pensar, què passa, que a l'agost i al setembre no es menja? Vull dir que a vegades, no ho sé, jo, vaig tirant, la petita encara estudia, però jo sóc un bon exemple de tot això que heu explicat. És complicat i jo em considero una persona que domino internet, jo he sigut administrativa sempre i m'he trobat pegues, m'imagino gent que no domina això, gent que no parla l'idioma, això que heu dit vull dir que està superben explicat i ja et dic, jo no he aconseguit encara la renta, no sé pas.
Esteu en el laberint, no?, tots dos, en el laberinto, no? Sí, són com a la dimensió desconeguda. Amb dos perfils molt diferents i els dos Sí, heu patit sí, les sí, disfuncions del sistema i la dificultat de poder arribar als ajuts o de sortir d'aquesta A més, situació. també acaben com avorrint-te, perquè entre que vaig anar a denunciar el pare dels meus fills, això passa temps, demanes a l'advocat d'ofici, el no sé què, el no sé quantos, quan es reconeix la deuta, quan la presento ha passat temps i llavors em diuen que ho torni a sol·licitar i llavors quan ho tornes a sol·licitar diuen que la deuta s'ha d'actualitzar i que puc haver-ho cobrat i no dir-ho. Dic, saps, unes coses que... Teniu quasi un màster, ja, tots dos? Jo, vamos, he fet un màster amb... Perquè, Déu-n'hi-do. amb El ajuts Juan i amb Carlos tot també em això. comentava abans el tema de l'empadronament, no? Que ell, a més... Explica-ho tu, Juan Carlos. Sí, yo he pasado muchas experiencias con el tema del empadronamiento, que hay gente que te dice que te voy a empadronar, sí, que no hay problema, pero a la final se lucran, se quieren lucrar, y eso debe haber un poco más de control, en que la gente se aprovecha de la necesidad de quererte empadronar, ¿no? Y eso no debe ser, creo que debe mejorarse un poco, porque siempre termina en que decir, no, me tienes que pagar, para empadronarte me tienes que pagar. Sí, sí. Bueno, pero esto es, siempre está el abuso a la gente que necesitem segons quines coses, pues siempre hay gente que no, afortunadamente, no son la mayoría. No son la mayoría. Pero por desgracia pasa. Por desgracia en la vida te La chocas con disfunció uno del de ellos. sistema també crea un submón de picaresca i d'abús de les situacions de pobresa, no? No todos. No. No, pero la hay. Pero siempre te encuentras con uno por ahí. Aquests són els casos, no? Aquí tenim dues persones que coneixen molt bé tot el sector i tot el món de la pobresa i dels ajuts socials. Teresa i Mercè, com veieu la situació? Us faig una pregunta genèrica per començar, que us pugueu esplaiar i que ens pugueu una mica situar millor. Hi ha aquest estudi i tenim dues experiències concretes però bastant representatives del que pot ser moltes situacions, no? Que són persones més o menys que han arribat a algun tipus d'ajut. Després n'hi ha moltes, pel que hem vist, que ni tan sols accedeixen a cap ajut i per tant es queden fora de tota assistència. Teresa, Mercè, qui vol començar? Començo jo? Molt bé, endavant. Perdoneu, seria dir només una cosa? Jo només vull dir que la gent ara que tenim aquesta manca econòmica tan severa, que a tothom li pot passar, que a mi m'ho diuen fa molts anys i jo hagués dit que jo no passaria... Mira, se'm posa un nus al coll perquè hagués pensat que jo no hagués passat per això. Ha estat dur, ara ho veig més lluny, agraeixo molt a Habitat 3 la gestió que va fer per poder ajudar-me, però que vull dir que ningú està exempt de que li pugui passar això. Jo soc una família monoparental, si no hi ha dos sous o almenys quan n'hi ha dos, si un no en té, potser treballa l'altre, però quan et trobes sol a vegades és molt difícil remuntar. I només volia dir això, que pot passar qualsevol, que la gent que ara tenim aquests problemes tan grans, no és com fa molts anys que tenia que haver-hi un problema de drogues o segons quines coses per ser una persona severa o una mica rebutjada per la societat. Vull dir que avui en dia qualsevol podem trobar-nos, i perdoneu. No, és així. Gràcies, Toia, així dit tant. Ja està. Teresa. No, bueno, primer bon dia a tothom. A veure, escoltant-los amb ells, evidentment, malauradament ho hem sentit moltes vegades, no? Llavors estem en una situació que dius no hi ha un sistema que respongui a les necessitats actuals de la vida de les persones i aquesta vida digna que en teoria l'estat del benestar ens obligaria a garantir no s'està garantint. I per tant tenim un sistema feble que és un sistema que no respon a les necessitats. No respon per moltes coses. Primer perquè no ha estat capaç d'adaptar-se a les necessitats del moment.
perquè cada moment i cada persona, perquè jo crec que és molt important tenir el valor de la persona i tenir en compte que les necessitats de cada persona no s'escolten ni es dona la resposta. Tenim una cobertura feble, una cobertura que no garanteix a tothom les seves necessitats. I quan es va parlar que teníem la renda garantida i llavors va aparèixer l'ingrés mínim vital, un va pensar que potser era una possibilitat de resoldre. I llavors l'experiència, després de 3 anys, ha estat bastant dubtosa, en el sentit que són 2 prestacions, una estatal i una autonòmica, que en comptes de sumar i, per tant, d'alguna manera complementar-se, això la teoria ho és, però la realitat ens diu que no hi ha aquesta diguem, simbiosi o complementarietat entre una i l'altra. Si la renda garantida tenia problemes, les 2 juntes encara en tenen molts més. I, evidentment, el que han dit és la punta de l'iceberg de molts dels altres problemes que poden sortir. Ens en trobem incompatibilitats, n'hi ha moltes incompatibilitats. Incompatibilitats en el tema, per exemple, de treballar. Ells es queixen que no treballen, però aquell que té treball i té un salari molt baix, no pot, és un treballador pobre, però no pot tenir accés a una renda garantida. Aquesta és una incompatibilitat molt seriosa, perquè llavors s'entra en un cercle viciós que diu, per no perdre, si l'ha aconseguit, no treballo. I llavors estem fent al revés del que hauríem de fer. Per tant, aquesta és una incompatibilitat molt seriosa i que fa molt temps que es diu que s'ha de resoldre. Incompatibilitats en temes també del nivell exigit de patrimoni o d'ingressos de la família. I llavors hi ha gent que les necessitats no les tenen cobertes, però la llei diu que ja t'has passat i que no pots demanar una renda garantida. Altres coses, incompatibilitats entre les 2 prestacions. Les 2 prestacions demanen coses diferents. Les condicions són diferents. Per exemple, el temps que tarden en respondre és diferent. Llavors penses que la renda garantida en 4 mesos te'n responen, ingrés mínim vital, això no està clar. I hi ha el silenci administratiu que ja es considera que pot ser una denegació, cosa que a Catalunya no considerem. Infinitat, podríem estar molta estona i la veritat és que hi ha això, incompatibilitat. Hi ha incertesa, aquesta manca de resposta d'un o de l'altre que no saps mai si et diran que sí o no t'ho han de dir o t'ho han de dir. Diferències també n'hi ha, perquè hi ha diferències en coses com és quina documentació es demana, quines condicions es demanen. Coses d'aquestes que, esclar, jo dic que és un via crucis per les persones, arribar a aconseguir tot allò que li pugui permetre aconseguir una ajuda. I, evidentment, dificultats. S'ha parlat d'internet. Internet és una molt gran, però no només és el tema de l'accés online, sinó que els mateixos papers que expliquen què és, com s'ha de fer, quin és el procés, hi ha gent que no ho entén. No per l'idioma. Una cosa és l'idioma, que també, però molta gent... És que el tipus de lèxic, de construcció... Llavors, clar, les entitats del tercer sector treballem per aconseguir possibilitats d'ajudar la gent, donar possibilitats a la gent perquè puguin demanar tot aquest... Però no sempre, primer, que també hi ha gent que no arriba ni als serveis socials ni a les entitats del tercer sector, es queden pel camí. I veuen un abisme tal que desisteixen. Potser no tenen per menjar, però desisteixen a demanar-ho. Perquè ja no saben com demanar. Aquella muntanya jo no la puc pujar, no? I es queden a mig camí. Llavors és preocupant la situació aquesta que s'ha exposat, perquè diu, sí, ja la sabem.
Llavors és quan dic, bueno, en parlarem de les propostes, però és que jo crec que hem d'anar molt més lluny que aquestes propostes. Gràcies, Teresa. No, ja m'ho va parlar, has obert molts temes, després si de cas hi entrem. Mercè, un dels temes potser concrets és això, que ni les entitats arribeu a poder entendre i ficar-vos i ajudar a tanta gent que ho necessitaria, no? Esteu bastant desbordats, també. Sí, bé, com a Càritas, com moltes entitats, ens hem vist, diríem, obligats a poder nosaltres fer el màster per entendre-ho. Vull dir, els professionals i els voluntaris contractats que estan a les entitats, el nostre primer repte és aconseguir entendre aquestes prestacions, situar-vos en tot el... poder-ho prendre i saber-ho fer. Moltes vegades, quan s'inicien aquestes prestacions, nosaltres mateixos ens equivoquem al començar-ho a tramitar, perquè necessites una gran formació per poder ajudar la gent a tramitar-ho. Vull dir que crec que això és molt important. Estan pensades de tal manera que cal una gran formació i un gran acompanyament per part professional per poder-ho ajudar a fer i evitar el desistiment de la gent i evitar aquesta manca d'informació. Això de per si ja és un repte. I quan sembla que ja t'has après de com funciona, t'ho canvien i tornem a començar de zero i tornem a començar a aprendre-ho. I és molt desesperant pel mateix professional a l'adonar-te que a vegades t'equivoques i no ho fas bé perquè és pràcticament impossible resoldre-ho, i jo crec que això és un tema clau. Si els mateixos professionals ja no sabem moltes vegades com fer-ho, com esperem que la pròpia ciutadania hi pugui accedir? Això és molt important. Jo crec que a la base de tot aquest informe que ha fet XNET i que jo valoro moltíssim, aquest informe XNET, fa pocs dies el que ha fet ECAS també de la situació que tenim d'ingressos, el propi estudi de Càritas d'una ajuda que no arriba, de fa també 3 dies, perquè demostra aquest interès que tenim una mica per mostrar a la ciutadania que cal fer un pas. Crec que d'entrada tenim un problema de base que explica el per què ens trobem en aquesta situació, perquè crec que hem d'anar a buscar també les causes de per què al final aquests informes diuen el que diuen. Jo crec que hi ha una causa molt evident que com a societat hem de superar tots, també a nivell polític, però primer la ciutadania és tenim una sospita del pobre. Pensem que el pobre és algú que ens està enganyant i que no es mereix l'ajuda. Això està a la base de tots els problemes que tenim. I és la primera cosa que hem de superar. Ara mateix hi ha tot el dilema social sobre el tema de les prestacions d'atur. Hem de reduir les prestacions d'atur perquè així la gent trobarà feina. Vull dir, ja de base hi ha una manca de consciència ciutadana d'una cosa que has dit i que és bàsica, i és que qualsevol ens podem trobar en aquesta situació i que el ser humà és vulnerable i fràgil i que qualsevol a la vida pot tenir o un problema personal o un problema familiar. La nostra societat està basada en pensar que tothom podem treballar 8 hores al dia de manera supereficient en una feina supercomplexa que ens pagaran molts diners. Però no existeix la consciència de que tots tenim família a la que ajudar en un moment donat i tots necessitem ajuda personal. Si això la societat no ho entén, jo crec que és molt difícil que puguem arribar a tenir unes prestacions millors. I si no, mirem una mica què ha passat amb el tema de la renda bàsica. En el fons hi ha una greu sospita de no donem diners a la gent. Per això aquesta sospita també que ens fa donar a la gent coses en espècie en comptes de diners. El tema de l'alimentació, què fem amb la gent? Li donem diners per anar a comprar o li donem menjar, no sigui que ho gastim malament? Crec que aquest és un problema molt important, igual que el problema d'entendre que tots som vulnerables. Les dues coses una mica van juntes si volem que aquestes prestacions millorin. Després, una altra cosa molt bàsica que crec que també com a ciutadania hi hem de lluitar i és tots hem assumit com una cosa òbvia que ens ve donada que tothom a casa nostra té dret a la salut i a l'educació. I pensem que això ja és una cosa com molt òbvia i això no existia fa molts anys. Què passaria si per anar a l'escola t'haguessin de demanar tants papers com demanem per cobrar una prestació o si abans que t'operessin haguessis de demostrar tot el que s'ha de demostrar per la renda garantida? Quanta gent es moriria i quanta gent no estudiaria? Això no ens ho plantegem. Rics o pobres no cal demanar res. Pel fet de ser un ser humà, tu ja tens aquests dos drets. Si no aconseguim fer el mateix pas amb el dret a l'habitatge, primer, cosa bàsica, i segon amb el dret a l'alimentació, al final aquest sistema de garantia d'ingressos, de renda garantida d'ingrés vital, el que permet a la gent és omplir la nevera, no oblidem això, només serveix per omplir la nevera, sempre i quan tinguis diners per pagar l'habitatge, perquè si no, no pots ni pagar l'habitatge ni omplir la nevera. Ho dic perquè quan s'utilitzen indicadors i els informes també d'Ivalua i XNET diuen la renda garantida redueix la pobresa severa o moderada, permeteu-me, no.
Els indicadors que s'utilitzen només es basen en els ingressos, que són els únics que tenim i és evident que són els que hem d'utilitzar. Però de què serveix un indicador a casa nostra que no té en compte les despeses de poc? L'únic que passa és que les persones, abans de cobrar la renda garantida, entre els ajuntaments i Càritas i Creu Roja i altres entitats, els hi hem de pagar tot, el 100%, i quan passen a cobrar la renda garantida, bé, decidim què fem, els ajudem a alimentació o a pagar l'habitatge. Però ningú surt de cap pobresa, no ens fem trampes al solitari, perquè aquestes dues necessitats elementals, que són l'habitatge i l'alimentació, no existeixen. Ho dic també pel tema de l'informe PISA. Ara tothom estem mirant com millorem l'educació i com que les proves del PISA no milloren. Perdoneu, aquí l'explicació la teniu avui, aquí. El principal problema de que no millorarem el PISA a Catalunya és totes les famílies amb fills, heu vist el 80% i pico famílies amb fills estrangeres, amb un de les dades que heu donat. Aquest és el problema clau, que tot aquest edifici, que aquí hi ha la Fundació Bofill, tots hauríem d'estar junts parlant-ne. El problema clau de no millorar les proves PISA és únic i exclusivament que hi ha masses infants a Catalunya que viuen en habitacions rellogades i que no tenen diners per omplir la nevera i que a més han d'anar canviant d'habitació contínuament i canviant de metge contínuament. A mi que algú m'expliqui com podem pretendre que a l'escola aprenguin alguna cosa, quan tota l'angoixa familiar es transmet a aquestes criatures. Crec que tot el que estem dient avui està basat en això. Després, evidentment, hi ha coses gravíssimes a resoldre ja, que no poden esperar. Hi ha un maltractament institucional gravíssim a l'obligar a la gent a demanar ingrés vital i renda garantida. Com pot ser això? Que obliguin a la gent a fer 2 tràmits. Això hauria de deixar passar avui. Que descomptin l'ajuda de l'habitatge a la gent que cobra la renda garantida. Això hauria de deixar de passar el primer dia que va començar a passar fa 4 anys. Encara no sé per què no ha canviat això, no puc entendre-ho. No puc entendre com permetem que les persones, donat que la renda garantida la donen abans que l'ingrés vital, tinguin ingressos indeguts i que a sobre al cap d'uns mesos hagin de tornar diners. No puc entendre-ho. No puc entendre com la persona, quan troba feina, continua cobrant la renda garantida fins que se n'adonen que té una feina, després li reclamen aquests diners, però quan perd la feina tarda mesos en tornar a cobrar la renda garantida. Això no puc explicar-m'ho. Hi ha coses que no són tolerables i seguim aquí sentats i les seguim tolerant. A mi això una mica em sorprèn la paciència que tenim tots davant el que ens explica la gent. Després hi ha un tema molt important, que és el manteniment de la renda garantida. També tenim un problema gravíssim de la manca de formació de la gent que ajuda els altres a tramitar-ho i la manca d'empatia, que tu ho has comentat al principi. A les persones que ajuden els altres en situació de vulnerabilitat, a part de saber fer la feina, cosa difícil perquè ho posa molt difícil, es necessita una gran dosi d'empatia per entendre que el que està patint no li pots estar dient es que mira, no ha venido a la cita, es que llego tarde, es que se lo saco porque no avisó. Sabeu la quantitat de la gent que perd les prestacions per no haver fet i no haver anat amb allò que se suposa que has de fer i anar? Això també en parlem poc, del tema del manteniment, cosa que a País Basc també tenen aquest greu problema, des que van passar al Servicio Público de Empleo Basc la gestió de la renda garantida basca. I ara a sobre volen contractar més gent per controlar-ho, que aquests dies sortia al Twitter. Em sorprèn aquesta manca d'entesa que el control dels pobres, a part del cost que té, és que realment empitjora la vida de la gent. Crec que també valdria la pena que algú estudiés el patiment humà que hi ha al darrere de tot el desestiment, totes aquestes angoixes, tot aquest patiment humà, tot aquest maltractament, tot això que empitjorem de la qualitat de vida de la gent, a part de no aconseguir cobrar. Això se'n parla poc. No només no ajudem a la gent, sinó que sempre a sobre li estem creant un patiment, un patiment que nosaltres mateixos, a vegades els professionals, voldríem tirar a la tovallola, perquè a vegades una companya que està aquí, que és qui més ajuda a la gent a tramitar la renda garantida, diu és que n'hi ha per plegar, n'hi ha per ja no intentar-ho. 10 dies per presentar un paper, però si han passat els 10 dies quan t'arriba el que s'ha de presentar. És realment esquizofrènic perquè la base no la tenim clara. I és que la gent que necessita ajuda, la necessita avui, i tots podem necessitar ajuda en un moment de la nostra vida. Mentre no sigui un tema universal, anem posant pegats. Perquè sí, anirem millorant ara alguns dels requisits, o anirem simplificant, però el problema de base no l'estem arreglant i la societat no l'està entenent. A més, això és una cosa que ve de molt lluny, no? Vull dir que portem anys així. Abans tu, Teresa, deies també el sistema no s'adapta als canvis socials, a les noves pobreses, a les noves situacions, a les singularitats que van apareixent.
Però, clar, d'altra banda, tant l'ingrés mínim vital com la renda garantida de ciutadania són de fa 4 dies, per dir-ho així, són de fa pocs anys, molt pocs anys en un cas, no? Vull dir, anem creant... Abans hi havia la renda mínima d'inserció. Però vull dir que anem adaptant, però no solucionem, no? Sí, això que ha dit la Mercè, el dubte que tenim de la persona pobra, això jo crec que és molt important, perquè i ells ho senten, perquè sempre és aquella persona... Jo recordo una vegada en el Parlament que es va dir públicament que els diners que es donaven per la renda mínima d'inserció servia perquè la gent es comprés televisions i no sé què. Bueno, és que això ja és falta de respecte i de dignitat a les persones, no? El tema de l'habitatge també, que jo no havia citat, però que és evident que és un problema greu estructural que tenim i que no s'ha resolt. I no només no s'ha resolt, sinó que... Ha empitjorat molt. Bueno, la inversió que tenim en el nostre país és ínfima comparada amb la d'Europa. Estem a 1% del PIB. Amb això no resolem les coses. No tenim un parc públic d'habitatge. Hi ha tot un problema de barris que estan del tot segregats, no? Tot el tema de la segregació residencial. Tenir també problemes de sensellarisme que no teníem abans. Sobretot, per exemple, abans es parlava del sensellarisme i es parlava sempre de persones que estaven amb problemes psicològics, droga... Bueno, tu ho has dit, no? Avui dia ja no és això. Qualsevol persona es pot trobar en una situació de sense llar i una cosa també significativa és el gènere. Abans eren quasi sempre homes i avui dia ja són dones les que pateixen aquesta situació. I amb aquesta situació de l'habitatge, el que no es pot és de dir, bueno, et donem 300 euros, però te'ls descomptem de la renda garantida, perquè clar, o menges o tens casa, no pots tenir les dues coses. Llavors, aquests dèficits cal d'alguna manera assumir-los d'una manera molt més global. Jo crec que el model que tenim de protecció social a nivell estatal, en l'estudi que nosaltres vam fer ara, quedava molt clar que la gent de més de 65 anys amb les pensions tenia més o menys bastant resolta la seva vida. En canvi, quan analitzem la infància, per exemple, la infància tenim una taxa de pobresa elevadíssima a Catalunya. I això sembla que no preocupi. Això té a veure amb PISA, com ara deia la Mercè, no? Llavors, sí, hi ha una ajuda de famílies amb fills encàrrec que hi ha gent que ni la sap que existeix i que no la demana. I són ajudes minses que no arriben a cobrir veritablement les necessitats de la família. Abans parlàveu, i s'ha esmentat també el País Basc en diferents moments, no? Considereu que aquí el traspàs de l'ingrés mínim vital de la gestió a Catalunya podria ajudar, diguem, a millorar la situació? Home, és evident que això és imprescindible per ahir. Vull dir, ja anem tard. Qualsevol dia que surti ja han fet tard. És del tot imprescindible que hi hagi el traspàs i que hi hagi una oficina única, com comentaven les companyes, per exemple, l'exemple de Sant Boi, que tu vagis allà i algú t'ajudi a tramitar-ho tot. Ja està. I aquest ja sabrà quan, com i per què, però que t'ho resolguin. I això és del tot imprescindible. Sí que amb el tema de les ajudes d'habitatge, és que la situació no és kafkiana, és el següent. Vull dir, a part de la multiplicitat d'ajudes d'habitatge que hi ha, amb requisits diferents i èpoques de l'any que es poden tramitar, que només es poden tramitar 1 o 2 mesos a l'any i que mai saps quin mes serà, vull dir, per atendre que les persones sàpiguen quin mes de l'any sortirà l'ajuda i quantes setmanes tindràs per tramitar-ho, això és impossible, però els professionals tampoc. Els professionals no poden estar al cas de quan sortirà l'ajuda dels 200 euros, quan sortirà l'habitatge, quan sortirà l'altre habitatge, la normativa que han canviat l'ingrés vital, vull dir, això és absurd pensar que qualsevol ser humà pot dedicar-se a fer això. Però les ajudes d'habitatge, que algunes pots tramitar-les durant 6 setmanes, només es pot ser pobre 6 setmanes l'any, és un requisit bàsic. Després,
Hi ha ajudes, per exemple, que estan pensades per ajudar-te a tu a pagar el lloguer cada mes. No? Si tu vols que t'ajudin a pagar el lloguer cada mes, l'ajuda te l'han de donar cada mes. Seria el raonable. No, no, no. Tu la demanes ara a l'abril, l'any passat la vas demanar al maig, te la donaran l'any que ve, no sé quin mes, en 2 o 3 vegades, i potser amb sort a l'estiu i te la donaran de cop. Però a més has d'haver demostrat que tot l'any anterior tu estaves pagant el lloguer. Bé, no tinc paraules, vull dir, no sé com explicar aquesta situació. Clar, això que al final sembla que sigui un còmic i potser si fos un còmic i ho miréssim des del punt de vista de riure, entendríem tant el ridícul que se'ns cauria la cara de vergonya i potser hi posaríem una mica de seny, no costaria gaire tampoc, si algú realment s'ho parés a pensar. Perquè al darrere tens la sensació que hi ha màquines, no hi ha éssers humans, i per això també jo voldria disculpar els professionals que a vegades atenen a les persones que no és que no vulguin escoltar la persona, és que no hi ha... Al final la manca d'empatia és un mecanisme de defensa humà davant del desastre, perquè el desastre és tan gran i tu ja estàs tan nerviós i et sents tan impotent que a vegades no tens ni el mínim que s'ha de tenir, que és destinar una persona a l'altra a veure si descobreixes. I ja no diguem si et passen coses rares, com això, separada, que no t'estan ingressant els diners, que vius en habitacions rellogades i el primer que s'ha de demostrar a l'Estat és que no ets parent de les persones amb les que vius. Vull dir, penseu que la realitat que han explicat, que és la vida de la gent, l'ingrés mínim vital mateix preveu que algun treballador social acrediti les situacions que li passen a la vida de la gent de normal. A sobre els treballadors socials ens obliga a fer de controlador de pobres i poder fer informes per demostrar que la gent és pobra. I no passa res perquè tardés un any a cobrar. Imagineu-vos que això passés perquè t'operessin de catarates, que abans d'entrar a la llista d'espera ja haguessis de demostrar tot el pobre que és. Vull dir, no tenim en compte això. I no tenim en compte com empitjora la salut de la gent i l'educació per no tenir això. O sigui, es fan molt pocs estudis per poder demostrar que una part dels diners que destinem a salut els llancem cada dia a les escombraries perquè aquella persona, quan arriba a casa amb un tractament de càncer, no pot fer ni la dieta que li han donat, ni prendre's la medicació a l'hora perquè no té ni la nevera o li han tallat la llum. O sigui, l'impacte que té sobre la salut i sobre l'educació de tot el que no invertim en coses elementals com tenir un sostre digne i menjar, ho trobo com absurd que la nostra societat destini tants diners a salut i educació i zero a comer i vivienda, no ho entenc. I una cosa que ha dit ella molt important, als 65 anys la nostra societat va entendre que tothom té dret a cobrar. Això va passar fa uns quants anys. Quan jo vaig començar a treballar això no existia. I això és molt important, perquè als 65 la nostra societat, tothom ha entès que tothom té dret a una quantitat. Ningú li pregunta a la persona gran en què s'ha gastat els diners, encara que sigui una no contributiva que se suposa que la cobres perquè no has contribuït. Però ningú t'ho pregunta, gràcies a Déu. Però els nens, si no mengen, no passa nada. Això no passa res. I a sobre els pares han de demostrar amb què es gastaran els diners, no sigui que comprin gambes per Nadal. Abans has preguntat si la fusió de l'ingrés mínim vital i la renda garantida, si milloraria la qüestió, no? La situació. A veure, és una cosa que Catalunya ho està demanant i jo crec que sí que milloraria, però tampoc és tan fàcil, no? Perquè pensa que són dues administracions diferents, no? Una estatal, una autonòmica, amb una sèrie de normatives i normes i criteris diferents, no? Per tant, caldria, el primer de tot, crear una governança coordinada entre aquests dos sistemes de protecció. Si això s'aconseguís, el que és important és que ja es mantindrien aquestes dues administracions, però el bo, jo crec que seria que per la persona que va a demanar seria una sola sol·licitud, no? I per tant hauria una integració que seria molt positiva. I en el mateix sentit... I una cosa encara, perdó, una cosa, hi hauria, jo crec que llavors l'ingrés mínim vital estaria més implantat a Catalunya, que ara no està del tot implantat, la gent que cobreix aquesta primera prestació bàsica, la renda garantida no l'hauria de pagar, i llavors la renda garantida podria cobrir
altre tipus de complements que per al cost del nivell de vida de Catalunya, que és diferent del de Múrcia, o per altres coses podria potenciar, no estalviar-se aquests diners, sinó cobrir coses que avui dia no queden cobertes. I en aquest mateix sentit d'això, una sola prestació, no? La finestreta única, que és una de les 3 peticions de l'informe assumides per la taula. Això també fa molt temps que se'n parla. He vingut a moltes taules, com dèiem abans, molts debats d'aquests. És un tema recurrent des de fa anys. Tan difícil és asseure's les 3 administracions o 4... Jo també m'ho pregunto. Com pot ser que ens costi tant i que sigui... Vull dir, aquí ens hem assegut, no es poden asseure Estat, Generalitat, Diputacions i Ajuntaments i dir, va, ho muntem, vinga, ens donem un any, 2, i ho fem. Això la Generalitat, fa molt temps que en parlem d'aquest tema des del sector, ho hem demanat sempre, però és molt complex, però tot el tema de la informació, com es unifica, tot el tema de la documentació. Ara s'està demanant documentació diferent en un lloc i en un altre. Una cosa pitjor, es demana informació i documentació que l'administració ja la té. I que la demanen i que han de tornar a generar-la. No hi ha, a vegades jo crec que és que no hi ha la voluntat de crear aquesta finestreta única. Jo crec que s'hauria de crear una finestreta única per tot el tema de documentació, gestió i informació. Després hi ha tota la part d'intervenció, que això s'hauria de veure com es gestiona. Però hi ha inconvenients però que són eterns. Jo crec que sí, i s'ha parlat moltes vegades. S'ha parlat molt i realment sorprèn. Perquè a més això seria més barat. Segur. Més barat econòmicament, menys recursos humans i una facilitat per a les persones que el circuit de barreres seria més curt i més fàcil. Sí, sorprèn molt que tant que s'ha parlat que realment s'ha fet algun pas? Teniu constància que s'hagi fet algun pas en aquesta línia, Mercè o Teresa? S'ha fet passos, Sí, llavors sembla que hi ha un preacord entre la Generalitat i el govern espanyol en aquestes eleccions, doncs hi ha un compromís de fer passos cap a aquesta finestreta única. Però tu preguntaves com és possible. Crec que com a deures les entitats socials i els serveis socials públics, tots, tenim també un deure d'augmentar la pressió social que fem, perquè mireu el que ha passat ara amb les infermeres quan han vist que es pujaria el sou més als metges que les infermeres. S'han mobilitzat en 2 segons i segur que aconsegueixen que es millorin les seves condicions. A mi em sembla molt lloable i em sembla perfecte que les condicions dels treballadors de la sanitat millorin, igual que els de l'educació. Però pensem que els treballadors socials és que estem a les antípodes de les condicions laborals i econòmiques de salut i d'educació i les entitats a les antípodes d'ingressos, subvencions i concerts. Vull dir, estem tan lluny del que estan reclamant. Aquí també hi ha un deure ciutadà que tots els treballadors públics del sector social i de les entitats puguem també alçar la veu per la millora social de les persones que estan patint. Abans de la renda garantida hi havia la PIRMI, l'ajuda que feia la PIRMI, que tenia un avantatge, una respecte a la renda garantida actual, i era que els treballadors socials hi tenien un paper i són molt sensibles a la realitat del patiment de la gent i ara les màquines i la nova tecnologia estan obviant la necessitat de l'acompanyament personalitzat a les persones a poder accedir. Però jo recordo perfectament que durant l'època aquella de la PIRMI, com ja la sospita del pobre, un estiu, la Generalitat va decidir retallar la PIRMI, a l'estiu, con nocturnidad, premeditación y alivosía, quan els treballadors estàvem de vacances. Sorprenent, un 4 d'agost, me'n recordaré tota la vida d'allò. Evidentment, la Generalitat es estalvia de cop i volta milions que no s'han recuperat. Vaig trobar a faltar que es fossin capaços, i això és un mea culpa personal, de poder lluitar amb la gent que estem atenent junts i anar junts a reclamar els drets de la gent més vulnerable. Quan va haver-hi les retallades de sanitat, a l'Hospital Bellvitge les infermeres i els pacients van tallar la diagonal. I quan passa algú a les escoles, veus els professors amb els pares amb els carritos i els nens protestant. Això, a l'empoderar i a lluitar junts amb la gent més vulnerable per les coses més elementals
I això com a societat encara no ho hem garantit. O sigui, també passen coses que passen perquè no hi ha la suficient pressió perquè deixin de passar, perquè al final els polítics també es mouen quan creuen que això els hi farà guanyar o perdre vots. I si les infermeres han sigut capaces de posar-se a manifestar-se en 2 dies, penso, ostres, els treballadors socials per quan? Quan molts treballadors socials sanitaris estan en les mateixes condicions que les infermeres i durant la pandèmia no es va parlar dels treballadors socials sanitaris amb la gran tasca que van fer durant la pandèmia. Vull dir, hi ha un grau d'invisibilitat de la tasca que fem els professionals socials enorme. I això és un punt molt feble que fa que passin les coses que passen. O sigui, no passa perquè sí, passa perquè som invisibles encara ara. Sí. Potser podríem obrir el torn de preguntes del públic. No sé si s'han suscitat molts temes. El panorama està molt clar. Si algú té ganes de fer alguna pregunta o alguna intervenció breu, simplement us identifiqueu, de quina entitat veniu o d'on sou i demaneu el micro i la feu. Mira, aquí. Hola, bon dia i gràcies per organitzar el debat. Jo vinc de la Fundació Habitat 3 i sí que volia comentar que en l'estudi que heu presentat he trobat com a faltar un grup que en el nostre dia a dia és com suposa un 50% del percentatge de les famílies que estem atenent amb lloguer social, que és les dones soles, les famílies monomarentals amb fills a càrrec, i que m'ha sorprès que no sortís en l'estudi. I ja et dic, depèn dels programes que nosaltres portem, estan de l'ordre del 45, 49, 50% de persones en situació de vulnerabilitat severa i en habitatges de lloguer de més emergència. I després s'ha dit tot molt i estic 100% d'acord amb tot el que s'ha dit, però sí que volia com posar de manifest en el nostre dia a dia la perversió aquesta que té la renda garantia quan les persones que estan als nostres habitatges el que fem és un acompanyament perquè puguin anar millorant la seva situació i com moltes, a través de plans d'ocupació o tal, han perdut la renda garantida i els ha costat la vida i han estat mesos després sense tornar a cobrar res, com ara les persones que tenen renda garantida, quasi totes mares amb fills menors, diuen mira, me quedo així, estem cronificant i estem evitant aquest empoderament i aquest augment d'autonomia de les nostres famílies, que l'objectiu és que acabin sortint d'un pis de lloguer social i arribin a un pis de lloguer assequible, si és que aconseguim pisos de lloguer assequible, que això ja seria un altre tema, però que realment és una perversió, perquè no s'atreveixen a agafar una feina o un pla d'ocupació perquè saben que després estaran mesos que no tindran per pagar el lloguer o per comprar el menjar. Gràcies. Moltes gràcies. No sé si voleu intervenir. En aquest sentit, abans ho he dit, això de la perversitat, és que és una realitat, perquè si després estàs un any o mig any sense cobrar, i quan jo he dit que no hi ha una adaptació del sistema a la realitat, em referia i estava pensant sobretot en el tema del món laboral. Avui l'ocupació no és estable. Són ocupacions, contractes laborals de dies, de setmanes o d'un mes. I després, o temporals que no arriben a tenir un ingrés suficient per viure. Llavors són situacions que cal adaptar molt, molt el sistema de protecció social al sistema del mercat laboral. I això no està adaptat, perquè si tu saps que cobres menys però pots treballar, és que l'ingrés del treball és important econòmicament parlant, però sobretot és important pel desenvolupament de la persona. La persona necessita no ser dependent, però el sistema, sense voler, estem creant dependents. I estem creant, i llavors a mi això a vegades m'ha fet mal, de comentaris de la societat que una mica sense potser coneixement diuen sí, aquesta gent venen aquí i viu del cuento i els alimentem. I això s'està dient. I això jo crec que no es pot acceptar, perquè són situacions molt greus i que
Per tant, jo estic plenament... I això jo crec que també es demana i s'ha demanat moltes vegades. ECAS ho ha demanat. De fet, ja va haver... Ara s'està el procés de reforma de la renda garantida. Vam demanar una sèrie d'esmenes o de reformes. I una era aquesta, l'adaptació del món laboral a la prestació. Comissions Obreres tinc entès que també ha fet un informe en aquest sentit. És que és com incongruent, no? Com una altra cosa és l'edat, no? Que la joventut, no hem parlat dels joves, però els joves estan en una situació laboral que els costa moltíssim entrar d'una manera estable en el mercat laboral. Llavors no poden accedir a una renda garantida. Nosaltres dèiem que als 18 anys poguessin entrar. Són demandes que ja veurem en què queden, però almenys demanem-ho. Ara, jo crec que el tema de lligar el que és el món laboral i les prestacions és fonamental. Amb això dels joves que dius, hi ha aquella proposta del Piketty, d'una herència universal pels joves, que suposo que ens queda molt lluny això ara, però vaja, aniríem a aquesta línia. Això de l'herència universal, a veure, ECAS també, ja que ara he parlat d'ECAS, ECAS creu que una de les alternatives és buscar una prestació que sigui universal, que sigui incondicionada i, per tant, estem parlant d'una renda bàsica per tothom. Llavors, això evitaria tots aquests controls i aquestes dubtes de les persones, perquè tothom ho rebria. En el moment de tot el tema de la discussió o de la negociació laboral, si una persona té els mínims ja resolts, pot negociar d'una manera molt diferent que si no té per menjar. En aquest sentit, garanteix la renda bàsica que pots negociar ja unes condicions laborals, no digui òptimes, però una mica millor. Per tant, nosaltres creiem que seria una... i evitaria tot això que hem estat parlant, de finestretes, tot això s'eliminaria. De cop ja tens, sí. Perquè no hi hauria aquestes necessitats i aquests controls, i ara ja se m'acaba, però no se t'acaba perquè és per sempre. És utòpic, sí. Avui dia crec que és encara utòpic, però jo crec que cada vegada més es veuen possibilitats que una renda bàsica sigui possible, sigui factible, i hem d'anar treballant en aquesta línia. I per tant jo crec que les prestacions que avui tenim les hauríem de fer cada vegada més laxes en condicions i en exigències i en control, perquè cada vegada s'assemblessin o s'acostessin més a una renda bàsica del futur. Sí, i tant, i tant. Jo el que veig és que la pobresa severa està creixent a un ritme que no està igual que les ajudes i la manera de resoldre, m'entens? Jo ja no dic que tindríem que anar per davant, vull dir que un país tindria que tenir aquell foradet per lo que pueda passar, que ja no és el cas, però vull dir, almenys si això va a aquest ritme, que això intenti, m'entens, anar també a un... perquè és que si no s'arribarà a un punt que... Això no sé si ens ho podrien contestar l'Helena i la Mireia. No sé si voleu respondre... Espera, que et partin el micro. Si no, entre la teva veu i sense micro ja és impossible, No, totalment d'acord. De fet, gairebé tots els clústers que s'identifiquen són de dones, perquè la pobresa sabem que està molt feminitzada. Sí que quan fem només els anàlisis de pobresa, i aquí sí que fem els clústers, les famílies monomarentals són claríssimes, al final el clúster té un punt que l'algoritme decideix sol, i quan fem pobresa i habitatge, sí que en aquests 4 grups no hi havia un concret de famílies monomarentals, però està com molt present, i agafa totalment el comentari del mercat laboral, que no està representat, i no és el que analitzem aquí, però tot el tema dels incentius al treball, la criança no hi és, quan l'estem plantejant, i aquí de nou agafo el cas anglès, el que fa l'Universal Credit és que et paga el cost que tinguis de criança un cop trobes una feina durant bastants mesos. Llavors tu no has d'escollir entre dir trobo una feina que és precària, hauré de cobrir tota aquesta criança, evidentment mai això et sortirà a compte, introduir tota aquesta part. I també fem bases en el comentari de l'edat, que és que ja sense entrar en la proposta de Piketty, si és més o menys ambiciós, és que aquí el que estem dient és que hi ha un dret que té tota persona adulta, però estem posant aquí 5 anys, que diem, bueno, que ets adult, però aquest dret no el tens adquirit encara. Posem aquesta edat dels 23 anys, que és totalment
arbitrària, que algú ens expliqui què hi ha darrere d'això. Una por a que la renda garantida sigui una renda d'emancipació. Quin problema hi ha amb això? I per què aquesta por la tenim als 18 anys i no la tenim als 29 o la tenim als 32 quan tenim les edats d'emancipacions que tenim? Tornem a tots aquests perjudicis dels que comentàvem abans. Qui explica tots aquests controls? La por a que aquests diners se'n faci un mal ús. Doncs és una mica la mateixa idea, totes aquestes barreres ideològiques que ens tallen la cobertura i l'impacte. Hi havia una paraula demanada. Bon dia, soc Joan Batlle, treballador públic i que treballo a habitatge. En tot cas, dues reflexions, perquè amb les veus tan clares que hem tingut aquí a la taula i tan compromeses, penso que no podem obviar dues coses, almenys per mi la reflexió. Al costat tinc la Carme, que està treballant a SUR, que havia estat treballant també de drets socials, i me'n recordo que en un moment determinat vam trobar una solució ràpida i fàcil per poder que en les meses d'emergències tenir un sistema més o menys ràpid per l'adjudicació d'habitatges a dones víctimes de violència masclista. Si haguéssim hagut d'anar en aquell moment per el tràmit administratiu normal, encara hi seríem, perquè s'havia de fer una modificació legislativa que hagués tardat com a mínim 2 anys. Vam començar a habilitar això, no hem solucionat el problema. Amb el tema que heu plantejat del tema d'ajuts al lloguer i altres, lògicament no contesto per defensar res, sinó per tornar a dir en veu clara que hi ha coses que són absurdes completament. El tema del Baix Comunicant, quan nosaltres tramitem 93.000 expedients d'ajuts al lloguer i que lògicament té una lògica de tramitació, que té un problema que si no els tramites en temps i en forma no es poden resoldre ni treballar, i això ho fa un equip de 9 persones en forma col·laborativa amb els ajuntaments. Intentem fer-ho en temps i forma, però és una visió impossible. Destinem 144 milions que després segurament per vasos comunicants es perden a la pròpia administració perquè el beneficiari d'una renda garantida, quan té una renda garantida, se li redueix la quantia de l'ajut al lloguer. Absurd, completament. Per què fem fer aquest tràmit a la persona? Si té una renda de treball no li descomptem, si té una renda garantida sí. I era tan senzill com modificar una coma i 2 lletres de la llei de la renda garantida. No s'ha fet encara. Ho hem predicat, ho hem explicat. Hi ha algun fiscalista a la sala quan diuen allò de dir hi ha algun metge? No hi ha cap fiscalista, quina llàstima. També hi ha un tema de fiscalitat d'una norma de l'Estat del 2015 que donaria dret a no haver d'embargar des de la pròpia administració a una persona a l'ajut que li hem concedit. I hi ha una fiscalitat positiva per això que ningú l'aplica, em sembla, del 2015. Tampoc hi ha una fiscalitat correcta quan amb rendes amb tant nivell baix aquest ingrés d'una subvenció al lloguer implica que és un increment patrimonial, i per la qual cosa també ha de fer un altre tràmit que si no havia d'estar obligat a fer la declaració de renda l'haurà de fer. No em voldria allargar, però és el patiment el teniu les persones, però penso que aquestes veus clares que heu dit aquí hem de fer alguna cosa, perquè... I sé que, a més amb la situació històrica de censura que he patit. Però aquest és un altre tema, que qui no vol pols no vagi a l'era, per tant, cap problema. Gràcies. De fet, moltes coses ens hem enterat perquè precisament ens informava ell, que si no, ni esto. Sí que hi ha tres coses, jo crec que molt evidents a millorar i que estan causant dificultat. Una, com dèieu, el tema dels 18 als 23 anys, perquè no és per tots. L'altre, els immigrants en situació irregular que portin aquí 3 anys, cosa que al País Basc sí que es pot, aquest també és un tema molt important, però després hi ha un tema molt, molt important amb el tema del treball. O sigui, tenim unes coses primeres a millorar de base i les altres ja a millorar un cop millorades les de base. Els problemes de base. Gent que no agafa la feina, que quan agafa la feina està mesos cobrant quan no ha de cobrar perquè ja està treballant. I després el que diu ella,
que et poses a treballar i després no cobres, però és que ja tenim el problema al principi, ni tan sols són capaços de treure tu quan comences a treballar, vull dir, això ja és esquizofrènic. Després hi ha un problema ideològic, aquí tenim els sindicats en contra i que això en algun moment o altre s'ha de superar, que és que qualsevol persona que cobri menys de la renda garantida hauria de poder cobrar el complement, igual que sí que passa amb l'ingrés mínim vital, i no volen. Per què? Perquè hi ha una por que els empresaris s'aprofitin d'aquesta situació, que l'empresari digui, doncs bueno, com ja va cobrar una part de renda garantida, jo no cal que li pugi el sou o que li pago en negre una part de les hores. Jo entenc la por dels sindicats, però aquesta por no pot fer que amb els estudis d'Ivalua queden clarament que tenim quantitat de gent que treballa amb un sou inferior a la renda garantida i no estem deixant que la tramiti. Això no se sosté. I després hi ha un altre tema que no ha sortit aquí, però que des d'un punt de vista també està a la base del problema de la sospita del pobre. Per desgràcia, quan es va aprovar la renda garantida, perquè tots els grups polítics l'aprovessin, es va acceptar una cosa que des del meu punt de vista, sense cap mena de sentit teòric ni tècnic, era un criteri polític, que és condicionar una part del que cobres de la renda garantida. O sigui, a sobre que te paguen poco, una part a sobre és condicional perquè has de fer un pla de treball social o laboral. Bueno, és que això no és absurdo, lo siguiente. Però aquí vam transigir tots perquè era o se acepta o no se aprueba la llei. I està a la base del problema, està a la base ideològica del problema i per això no tindrem mai una renda bàsica si no aconseguim entendre que la renda garantida no cal condicionar 150 euros. O sigui, si no arribem aquí, com volem anar una mica més enlluny? O sigui, aquestes tres coses de l'edat, de la gent irregular, el tema del treball, i el tema dels 150 euros, i el tema de la fiscalitat i el tema de les ajudes d'habitatge eren per ayer. I cada dia que passi és un dia de patiment per tota la gent que estem atenent i que seguiran patint. Sí, sí. No hem parlat de la quantia que rebles, s'ha parlat una mica, però sí que és important també, quan parlava jo de la pobresa infantil o juvenil, és que les famílies que tenen més de 2 membres, o sigui, quan superen dos membres, les quanties que el tractament que es fa ja no és beneficiós i ja no cobreix les despeses que té aquesta família. O sigui que el propi sistema genera pobresa en les famílies numeroses i en les famílies que tenen infants. I, per tant, és una altra de les qüestions que caldria revisar algun dia, i que tampoc es fa. I també s'ha parlat, i això m'ha vingut a la memòria també, el fet que a vegades hi ha, com multes, es considera que no s'ha complert l'establert i o es demana que es tornin diners o es posen certs com multes i tal. I això també afecta les famílies i els ingressos que tenen en un moment determinat. Són coses que van empitjorant la situació que tenen. Tot neix de la desconfiança aquesta ideològica de què parlàvem, no? Van sortint coses i al final dius, bueno, és que ja no és el model simple, sinó tot el que es va afegint, que cada vegada són més barreres per tenir una vida digna, que és el que pretén aquesta prestació, assegurar a la població una vida digna, i evidentment no l'asseguren. Sembla que el sistema estigui més preocupat per un cert garantisme de la desconfiança que no per un servei a la persona. Que no es dona. Hi ha una altra pregunta demanada per aquí? Bueno, no és una pregunta, però sí que és un comentari respecte al que heu comentat, i és més que res això, que era una cosa que també deia la primera persona que ha parlat, que és respecte al tipus d'acompanyament. És a dir, al principi sí que el model d'acompanyament social, d'assistència social, sí que era assistència, però crec que des de fa uns anys fins i actualment ara estem tendint a l'acompanyament, que és justament on cau l'empatia, on el que comentava la Mercè, que era que dius, si a ple agost et passa això, si tens treballadors treballant, doncs ja fan mans i mànigues per poder arribar a totes aquestes persones, poder-les acompanyar. Llavors, crec que també dins de tot aquest sistema de prestacions que tenim, per dir-ho d'alguna manera, més enllà de la finestreta única, més enllà al nivell estatal, nivell administratiu autonòmic o local, crec que és necessari també el fet que dius, el que deia
algú de vosaltres també, el fet de que dius potser 20 prestacions separades per una persona li és més efectiu tenir-ne una més ampliada que això, no? Llavors, més enllà de també aquestes primeres bases que comentàveu, que crec que són essencials, també paral·lelament s'hauria de treballar amb aquest model de, o ja no finestreta única, sinó prestació única, que seria com la part més utòpica, però sí que més ampliada, és a dir, una renda garantida si te la dona Catalunya, perquè no te la dona Madrid, o sigui, perquè no te la dona l'Estat, que et pogués garantir, com diu la prestació, les necessitats que tinguis a nivell d'alimentació, a nivell d'habitatge, que dius, sí que és veritat que són molts diners, però és que crec que separant-les, que no arriba a tothom, i ja s'està veient perquè han anat canviant els noms però no la realitat, i crisi a crisi hem anat sumant persones, o sigui, no hem anat sumant recursos però sí persones, llavors crec que al final, com a plantejament, s'hauria d'anar plantejant això que exposàveu, més enllà d'una finestreta única, una prestació única, que abarqués més àmpliament totes les necessitats que hi ha. I d'altra banda, també respecte a la renda garantida de ciutadania que comentàveu, ara al Parlament teòricament hi ha la modificació de llei i no sé si eres per la línia que anàveu comentant, també per el que has comentat aquí darrere de la coma i tot això, no sé si s'està tenint en compte o què està passant. No sé si voleu comentar res. Comentes tu? El Parlament encara està en procés d'acabar el sistema parlamentari de compareixences. Esperem i confiem que abans que acabi la legislatura actual aquesta llei es modifiqui. Crec que el govern actual té la voluntat de millorar la renda garantida, cosa que en els governs anteriors jo aquesta voluntat no la veia. Jo ara veig un interès, veig una voluntat. S'ha fet, com comentava la Francina, un document de la Comissió de Govern en què la taula ha participat de millora. Crec que es milloraran coses, sí, estic segura que es milloraran coses. També estic segura que no serà suficient, perquè al final has d'arribar a un consens a nivell polític, al pressupostari, als sindicats, a Madrid, hi ha tota una sèrie de condicionants que no serà la millora no serà la que voldríem, serà una millora, però quan sigui aprovada la millora ja podem començar a treballar la propera llei per millorar la millora. Això és indiscutible, que serà així perquè queda clar que quedarà curta, és més que evident que quedarà curta. És molt important la voluntat política de millorar-la. Jo per primera vegada he sentit que tenen l'interès, les ganes i que van ben encaminats, perquè en governs anteriors no només veia les ganes, sinó veia ganes de posar-hi pedres a la sabata, la qual cosa encara pitjor, però no quedarem satisfets. I està bé que sigui així, perquè l'esperit és de millora, perquè al final hi ha un tema ideològic que no resoldrà el Parlament. Tota aquesta manca de pressió ciutadana per entendre que estem parlant de drets elementals i no d'una cosa petita, això no serà per una legislatura, és per a uns quantos més. Molt bé. Sí, des d'ECAS hem demanat diverses coses. Abans he citat el de l'edat, és una, però clar, sembla que la de 18 anys no es donarà. Es donarà màxim 21, es baixarà de 23 a 21. Per tant, ens quedem, és això, alguna cosa es millorarà, no? Què dius tu? Després, una altra cosa que també nosaltres creiem és que caldria eliminar d'una vegada el tema d'aquesta barrera que hi ha per la població migrant. No demanar l'empadronament o, si no, no demanar aquesta condició del permís de residència, els 3 anys de residència. Una altra cosa que també creiem és limitar el temps de resposta, perquè en teoria és més ràpida que l'ingrés mínim vital, però tampoc és una meravella de velocitat, no? I es demanava que fos de 1 o 2 mesos, no arribar als 4 que en teoria hi ha.
I coses d'aquestes són molt concretes, però són coses que pensem que podrien millorar el conjunt de la llei. Ja ho veurem. Confiem que sí, que hi ha una certa voluntat de millorar-la i en això estem. Doncs a veure si aconseguim la millora de la millora i la millora de la millora. Són petites coses, al final. Jo no sé si la Toia i el Juan Carlos volen dir alguna cosa per tancar. Jo només, que si em necessiten pel que faci falta, que jo tot el que sigui ajudar a millores, vull dir que aquí estic. Juan Carlos. Bueno, espero que esta reunión que ha habido aquí, agradezco por haber participado y que sea para mejorar el sistema. Molt bé, jo us agraeixo a tots la participació. Exacte, tots ho desitgem, us agraeixo a tots la participació. Donem per clos aquest debat. Podeu consultar el document a la web de la taula del tercer sector, tercersector.cat, i bé, l'any que ve seguirem amb més debats de la millora de la millora. Moltes gràcies a tots.